sí. Que s'aturi perquè representa que és l'estació de tren, que soni el timbre, que continuï seguint la línia negra. I llavors la idea és que quan detecti el color groc, que és una senyal d'obres, agafi la ruta alternativa, que seria la verda. Ah, perfecte. Exacte. I quan acabi, la verda hauria de tornar a seguir la línia negra. I això és una segona estació que s'hauria de parar i fer i pitar. Ah, perfecte. S'atura i continua. Molt bé, Poli. Vale. Molt perico. Perfecte. I aquell és el programa.